300, 400, va, que encara ens en queden, 500, 600, 700, ja hi som. Ja hem reculat 700 anys endarrere. Mireu, 700 anys endarrere no hi havia cotxes. Us imagineu Puigcerdà sense cap cotxe? Sí? Mm-hmm. Anaven en cavalls. No hi havia cotxes. No hi havia telèfons. Ni mòbils, ni fixes. No, motos tampoc. I avions, ni pensar-ho. No hi havia, atenció, no hi havia res fet de plàstic. Hola! Res, eh? No hi havia bolígrafs, ni ordinadors. Ramon Llull escrivia i ho feia amb una ploma. Espera ara! Del català i del castellà i del francès i d'altres llengües. Què posa aquí? Llibre. Que ho sap llegir algú? Llibre en xino. Aquest, vine, si ho saps llegir. Vine, vine. Vols venir? Vols venir? No vol venir. No vol venir. Però ella ho sap llegir. Està escrit en àrab. Per què ho he posat en tres idiomes? Perquè Ramon Llull, en aquell temps, els savis no escrivien en català. Escrivien en llatí. Perquè era la llengua que es considerava la més sàvia, la més bona. Però ell volia explicar coses a tothom. I va pensar, si ho faig en català m'entendran, si ho faig en llatí no. Per què ho he posat en àrab? Perquè Ramon Llull va viatjar cap a Tunísia, cap a l'Àfrica, i va aprendre l'àrab per poder parlar amb la gent d'allà. Ramon Llull vivia a Mallorca, els seus pares eren catalans. Ramon Llull s'ho passava la mar de bé treballant per al rei. Cantava, ballava, feia poesia, però de cop i volta un dia, mira, poseu les mans així. I de cop i volta farem clac, eh? De cop i volta un dia Ramon Llull, clac! No, home, no es va morir. La mare me l'ha matat. No es va morir, no, no. Va canviar de vida. Va decidir que ja n'hi havia prou de cantar, de ballar i de tot allò. Que ell volia anar per tot el món explicant la seva religió. La seva religió era el cristianisme. I ell la volia explicar. I sobretot la volia explicar a gent d'altres religions. Per això va aprendre l'àrab. Per això, i perquè volia saber de moltes, moltes coses.